Bé, aquest és el primer dia al meu piset, que està amb obres, bueno, està buit. Ja ensenyaré una mica com està. Sis. Això serà la meva habitació. Pedaço d'armari. Aquesta serà l'habitació dels convidats. Un petit armari putret. Aquí hi ha un petit lavabo, on hi haurà la lavadora, que ens veurem les cares després. Aquí serà el zulo. Per descomptat ja tinc muntat l'ordinador. El lavabo. Amb una bona dutxeta. El menjador, efectivament només hi ha la tele. I la cuina. Bé, ara ja tinc el pis muntadet. Faré un recorregut de com ha quedat. Bé, de moment. S'ha d'anar personalitzant això. Aquí la meva habitació. La calefacció que va prou bé. L'habitació de convidats que està buida. Oh. El meu sofà. El meu lloc de relax. El meu centre de llegir el diari, fer el cafè... Això sí que és una delícia de sofà. Dios. La meva terrasseta, bueno, balconet. El meu cotxe. Quan el jardí aquest estigui acabat, potser serà més maco, això està fent una caca. Avui no es veu, però aquí hi ha el Canigó, i es veu quan està nevat. De la finestra de l'habitació meva es pot veure el castell. El castell de Montgrí. Amb la serra de Montgrí. I aquest poblet és Gualta. I tant, adéu. Aquí el meu piset. Adéu, adéu.